Aquí tenim un altre possible origen de la pedra salvadora. Aquesta comença amb un jove. Diuen que un jove perseguit per l'exèrcit enemic s'amagà darrere la pedra salvadora. Ben amagadet darrere la pedra, va aconseguir que les tropes napoleòniques passessin de llarg, sense veure'l. D'aquesta manera, el noi va poder salvar la vida. De tan content que estava, va anar passant per totes les cases de Mollet, explicant la seva aventura. Ja tenim aquí les condicions necessàries per tenir una llegenda i per posar-li nom a la pedra La Salvadora. Llegenda explicada, llegenda acabada.